La 21a edició del Festival Acústica, que se celebrarà del 29 d'agost a l'1 de setembre, mobilitzarà un important dispositiu de seguretat format per 190 efectius. Agents de la Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, Protecció Civil i Seguretat Privada treballaran conjuntament per garantir la tranquil·litat dels assistents i el bon funcionament del festival. Una de les novetats d'aquesta edició és la limitació de l'aforament de la Rambla, que no podrà superar les 10.655 persones. Aquest control s'efectuarà mitjançant 10 punts d'accés i la presència de vigilants de seguretat. A més, es restringirà l'estacionament en diversos carrers del centre i es produiran talls de circulació per facilitar el desplaçament dels assistents i garantir la seva seguretat. Els veïns de la zona s'han mostrat preocupats per les possibles molèsties que puguin generar al festival, especialment pel que fa al soroll i la massificació. L'Ajuntament ha intentat minimitzar aquestes afectacions establint horaris per a les actuacions musicals i reforçant els serveis de neteja. Per facilitar la mobilitat dels assistents, s'han habilitat diversos aparcaments públics i privats a les rodalies del centre. A més, s'han reforçat el servei de transport públic amb línies especials que connectaran els aparcaments amb els escenaris. Amb aquest dispositiu especial, l'Ajuntament de Figueres vol convertir el Festival Acústica en un esdeveniment segur i agradable per a tothom.